La meva gran passió és la lectura. Llegeixo des de que tinc memòria i escolto històries, que també és una mena de llegir, escoltar. I crec que no em recordo a mi mateixa, sinó és voltada d'històries escrites, contades. Per tant, crec que he escrit des de sempre. I des de sempre m'ha entusiasmat i m'ha apassionat tant la lectura com l'escriptura. Vaig començar molt jove i bé, he començat a publicar més tard. Em sento oberta a tots els gèneres i a tots els temes perquè la literatura m'agrada tota, m'agrada la ciència-ficció, m'agrada la negra, m'agrada la literatura i sóc més amant de tot això sense posar-li etiquetes que d'un gènere en particular. La primera novel·la que vaig escriure, bueno, que va estar publicada, va ser Un mort al sindicat, que és una novel·la negra. I després vaig escriure Van ploure estrelles, després vaig ser Les ratlles de la vida, que sigue Premi Octubre, i després d'això pues, vaig escriure El quadern d'Àngela i ara pues, acabé de guanyar un premi en Les mars perdudes, que serà la propera Fira del Llibre. No, quan escric no me plantejo mai un tema o un lector determinat. Escric en la mateixa passió i en la mateixa dedicació, escric el que escriga. El que és evident és que si la història la conta una persona de 12 anys, no pot tindre la mateixa trajectòria vital que una narradora o un narrador que tinga molts més anys. Però en aquest sentit no me demane mai menys quan escric una cosa o una altra. I bé, crec que escric perquè em sembla que és la cosa que millor sé fer, que no vol dir que ho sàpiga fer bé, però crec que és la millor que sé fer. I sí que crec que d'alguna manera tinc un do amb les paraules, que és un regal de la vida i de tantes coses, i que no puc fer una altra cosa que igual que m'ha estat donat a mi, donar-lo. I si això fa que s'hi agrada i si la gent se sent bé llegint els llibres, ja em dona per molt satisfeta.